un era Juanito. Juanito va dir d'ell que era el millor poeta des del dia mal. Juanito era Fuster, l'altre era Vicentico. Tenia un poema, este poema molt xulos, jugant a la seva amistat. El Fuster va escriure poemes també, poemes que ell va parar d'escriure, no estava content, i ell anomenava versots els poemes que havia escrit, això és versots. Un tal Llach va agafar alguns trossets i va fer una cançó i anava a fer paraules que s'estan utilitzant ara, perpetrar i coses d'aixes. Me callo ja, de Fuster per a les telles, per a vosaltres. Criatura dulcíssima que fores, la sol arriba forta desde idea, l'home que entre les meues perdurava, l'home que entre les meues perdurava. No sé si més m'amaves, t'estimava, i això era tot, i això era prou. I els nostres cossos obraven en llur glòria, i els nostres cossos obraven en llur glòria. Érem mostres del res i la insistència,